Hola! Mira o que tinc aquí. Mira, uns ànecs. Què faran aquests ànecs? A veure què faran avui aquests ànecs. Us cantaré la cançó dels meus ànecs que us explicarà cosetes que saben fer aquests ànecs. Mira. Mireu els meus ànecs, fan un capbussó, fan un capbussó. Al cap dins de l'aigua no tenen cap por. Mireu els meus ànecs, juguen amb el fang, juguen amb el fang. Piquen amb les potes, fan un bon xip-xap, xip-xap, xip-xap. Mireu els meus ànecs, dormen al paller, dormen al paller, el cap sota l'ala, noi que s'hi està bé. Què us ha semblat? Va, que ara ens l'aprendrem miqueta en miqueta. Primer trosset, què fa aquest ànec? Mireu els meus ànecs, fan un capbussó. Capbussó, el cap a dintre l'aigua. Mireu els meus ànecs, fan un capbussó. Diu, mireu els meus ànecs. Ara ho dieu vosaltres. Mireu els meus ànecs. Molt bé, i ara direm, fan un capbussó. Ara vosaltres. Fan un capbussó. I si ho cantem? Mireu els meus ànecs, fan un capbussó, fan un capbussó. Una altra vegada? Va. Mireu els meus ànecs, fan un capbussó, fan un capbussó. I ara dirà, el cap dins de l'aigua, el cap dins de l'aigua. I ho cantarem així. El cap dins de l'aigua. I ara dirà, no tenen cap por, no tenen cap por. Tot el trosset. El cap dins de l'aigua, no tenen cap por. Una altra vegada. El cap dins de l'aigua, no tenen cap por. Cantem tota la primera estrofa. Va! Mireu els meus ànecs, fan un capbussó, fan un capbussó. El cap dins de l'aigua, no tenen cap por. Continuem. Ara aquest d'aquí, què fa? Està al fang. Mireu els meus ànecs, juguen amb el fang. Mireu els meus ànecs, això ja ho havíem dit abans, i ara direm, juguen amb el fang. Un altre cop, juguen amb el fang. Ara vosaltres solets. Molt bé, fem tot aquest trosset. Mireu els meus ànecs, juguen amb el fang. I ho torno a repetir. Juguen amb el fang. Va, fem una altra vegada tot aquest trosset. Mireu els meus ànecs, juguen amb el fang. Juguen amb el fang. I ara diu, piquen amb les potes. Tenen dues potes els ànecs i piquen, piquen. Piquen amb les potes. Ara vosaltres solets. Piquen. Molt bé. I ho cantarem així. Piquen amb les potes. I ara direm, fan un bon xip-xap.
fan un bon xip-xap. Ara vosaltres solets? Va. Ahà! I si cantem dirà fan un bon xip-xap. Ajuntem aquest trosset. Piquen amb les potes, fan un bon xip-xap. Fem tota aquesta segona estrofa? Va. Mireu els meus ànecs, juguen amb el fang. Juguen amb el fang. Piquen amb les potes, fan un bon xip-xap. Seguim. Què fa aquest aneguet? Oh, ja està cansat perquè, clar, hem de jugar a l'aigua. Jugar amb el fang, doncs ara ja estem cansats, I ara dormen al paller. Mireu els meus ànecs, dormen al paller. Direm, mireu els meus ànecs, això sempre ho diem al començament, i ara diu, dormen al paller. Ho torno a dir jo, dormen al paller. Ara vosaltres, dormen al paller. Val! I ara ho cantem. Mireu els meus ànecs, dormen al paller. I ho repetim. Dormen al paller. Molt bé, i ara diu. El cap sota l'ala. Els ocells dormen així, amb les ales així i el cap a dintre. El cap sota l'ala. El cap sota l'ala. Ara ho dieu vosaltres. El Molt bé, i ara ho cantem. El cap sota l'ala. I ara direm, noi que s'hi està bé. Noi que s'hi està bé. Ara vosaltres. Noi que s'hi està bé. Cantem tot aquest trosset. El cap sota l'ala. Noi que s'hi està bé. Val, fem tot sense la tercera estrofa. Mireu els meus ànecs, dormen al paller. Dormen al paller. El cap sota l'ala. Noi que s'hi està bé.